Hola, molt bon dia. Avui fem la lliçó 282, que diu: avui no tindré por de l'amor. Però primer anem a tornar a llegir què és l'Esperit Sant. L'Esperit Sant és el mitjancer entre les il·lusions i la veritat, o el mediador entre les il·lusions i la veritat. És a dir, és un pont que ens va donar Déu entre el món de la il·lusió i la veritat. Donat que ha de superar l'escletxa entre la realitat i els somnis, la percepció condueix al coneixement a través de la gràcia de Déu, de la gràcia que Déu li ha donat perquè sigui el regal que li fa a tot aquell que acudeix en ell en busca de la veritat. És a dir, ens està dient que com que l'Esperit Sant és el que ha de superar aquesta escletxa entre la realitat i els somnis, la percepció ens va conduint al coneixement a través de la gràcia que Déu li ha donat perquè sigui el regal que li fa a tot aquell que acudeix a ell en busca de la veritat. És a dir, és el regal que ens ha fet el Pare a tots i cadascun de nosaltres que busquem la veritat per poder anar de la percepció al coneixement. L'instrument que tenim, l'ajuda que tenim, és l'Esperit Sant. A través del pont que ell tendeix o estira, tots els somnis es porten davant de la veritat, perquè la llum del coneixement els dissipi. Allà, els sons i les imatges es descarten per sempre. I on abans es percebia el perdó, on abans es percebien aquests somnis, aquests sons i aquestes imatges, el perdó ha fet possible el tranquil final de la percepció. És a dir, és a través de l'Esperit Sant que perdó darrere perdó, expiació darrere d'expiació, podem deixar el món de la il·lusió i tornar al món real, on ja el perdó ha fet possible el tranquil final de la percepció, on ja no hi ha més percepció. A través de l'Esperit Sant ens està dient els somnis es porten a la veritat i la llum del coneixement els dissipa, els transforma, els desfà. Diu, l'objectiu de les ensenyances de l'Esperit Sant és precisament acabar amb els somnis. Doncs tot so a imatge ha de transformar-se de testimoni de la por en testimoni de l'amor. És a dir, de la mà de l'Esperit Sant, tot el que ens ha passat, tot el que ens ha fet mal, ho transformarem en propòsit de despertar. A través del perdó ho posarem a l'abast de l'Esperit Sant i ell anirà sanant la nostra ment a través de tot el que ens vagi passant. Però hem de decidir entregar-li, hem de decidir fer-lo partícip de les nostres bogeries perquè ens ajudi a sanar-les, a perdonar-les. Diu, i quan això s'aconsegueixi, transformar-se els testimonis de la por en testimoni de l'amor, l'aprenentatge haurà aconseguit l'únic objectiu que sempre va tenir realment. Doncs l'aprenentatge, tal com l'Esperit Sant l'utilitza, amb el fi d'aconseguir el resultat que ell percep per ell, es converteix en el mitjà que es transcendeix a si mateix, de manera que pugui ser reemplaçat per la veritat eterna. És a dir, quan haguem fet l'últim dels perdons, deixarà de ser el nostre mestre, l'Esperit Sant transcendirà, es transcendirà a si mateix. I diu que Déu, en el curs diu, que Déu té un lloc en el cel per ell,
de guardián de totes les creacions. Però ell i nosaltres serem el mateix, quan ja no hi hagi més aprenentatge a fer. Perquè serà reemplaçat tot per la veritat eterna. Diu, si sapiguessis quan anhela el teu pare que reconeguis la teva impecabilitat, no deixaries que la seva veu et demanés en va, ni li donaries l'esquena a allò que ell t'ofereix per reemplaçar. Un moment, perdoneu, que estic sentint sorolls i em molesten. Tornem-hi. Si sapiguessis quan anhela el teu pare que reconeguis la teva impecabilitat, no deixaries que la seva veu t'ho demanés en va, ni li donaries l'esquena a allò que ell t'ofereix per reemplaçar totes les imatges i somnis de por que tu has forjat. L'Esperit Sant entén els mitjans que vas fabricar per aconseguir allò que per sempre ha de ser inaconseguible. L'Esperit Sant sí que té un cap dintre del somni, sí que acosta el cap i veu quins somnis de terror estem tenint. I com que sap de tots els símbols, els pot reinterpretar per nosaltres, sempre i quan li demanem. I aquí, segons el Kenneth es referia, a les relacions especials. Nosaltres volem aconseguir l'amor a través de les relacions especials amb els nostres fills. Ens sembla que és un amor del més incondicional. Però oi, quan el fill es porta malament, que estem així de retirar-li aquest amor. La nostra parella ens fa sentir les millors sensacions del món quan ens coneixem, però mica en mica, que no tingui algun deslís i faci alguna infidelitat, o que no es comporti d'una manera que per nosaltres és deshonesta, o que un dia la teva parella no agafi una bolinga i et sembli que allò és intolerable perquè davant dels teus amics t'ha deixat en ridícul. Allò que era amor es pot convertir en odi molt fàcilment. Per tant, què estem fent? Què estem fent? Però ens diu, si tot això ho ofereixes a l'Esperit Sant, ell es valdrà de tots aquests mitjans que vas inventar amb la finalitat d'exiliar-te per portar la teva ment allà on veritablement es troba a casa teva, per tornar-te a la ment de Déu, per tornar-te de tornada a casa. Diu, des del coneixement on Déu el va ubicar, o sigui, l'Esperit Sant està ubicat en el coneixement, i des d'allà t'exhorta a deixar que el perdó reposi sobre els teus somnis, perquè puguis recuperar la cordura i la pau interior. Sense el perdó, els teus somnis seguiran aterroritzant-te, i el record de tot l'amor del teu pare no podrà retornar a la teva ment per proclamar que als somnis els ha arribat el seu final. És a dir, l'Esperit Sant ens porta de la mà el perdó, que és el més gran regal que ens va oferir Déu. És l'última de les il·lusions. I és a través del perdó que farem el camí de tornada a casa. Perquè diu, sense el perdó, els teus somnis seguiran aterroritzant-te, i el record de tot l'amor del teu pare no podrà retornar a la teva ment per proclamar que als somnis els ha arribat el seu final. Accepta el regal que el teu pare et fa. És una crida que l'amor fa a l'amor, perquè tan sols sigui allò que és. Accepta el perdó per tu. És una crida que fa el teu pare, Déu, que és amor, a tu, que ets amor, però que ho has oblidat. No és que hagis deixat de ser amor i ara siguis odi, no, segueixes sent amor, però estàs perdut en un somni on creus que pots haver pecat, on creus que pots haver fallat als teus pares, que pots haver fallat als teus fills, que has fallat a 10.000 persones.
que no ets digne de l'amor de Déu, però el segueixes sent, l'amor. Diu, l'Esperit Sant és el regal de Déu mitjançant el qual se li restitueix la quietud del cel al ben estimat fill de Déu. Et negaries a assumir la funció de completar a Déu quan tot el que la seva voluntat disposa és que tu estiguis complert? Doncs no em vull negar a assumir aquesta funció. I per això avui no tindré por de l'amor. I ara podeu tancar els ulls i podem fer l'oració com cada dia. Només amb què pogués comprendre això avui, el món sencer es salvaria. Només que avui no li tingués por a l'amor, el món sencer es salvaria. Doncs és la decisió d'abandonar la bogeria i d'acceptar-me tal i com Déu mateix em va fer que podré superar-ho. És la resolució de no seguir dormit en somnis de mort, mentre la veritat segueix vivint eternament en la joia de l'amor. I és així mateix la resolució de reconèixer el ser que Déu va crear com el fill que estima, el qual segueix sent la meva única identitat. Pare, el teu nom, al igual que el meu, és amor. Aquesta és la veritat. I és possible, potser, canviar la veritat donant-li senzillament un altre nom? El nom de la por és simplement un error. Que avui no tingui por de la veritat. Ajuda'm, Pare, a no desviar-me, a no caure amb la por, a no tenir por de l'amor. Ajuda'm a que avui no tingui por de la veritat. Tu ets la veritat, tu ets el camí, tu ets la meva guia. Vull deixar de tenir por del càstig diví que m'ha ensenyat l'Església. Vull deixar de tenir por del futur. Vull deixar de viure anclada en el passat, que també em genera por en el present. Ajuda'm a abandonar la meva bogeria i a no tenir mai més por de l'amor. Que així sigui, que tingueu un molt bon dia i una molt bona pràctica. Ens veiem demà amb una nova lliçó. Adéu, fins demà.